propostes molt bones, ja les heu vist. Hem tingut algunes innovacions molt interessants. Ens ha costat molt, hem tingut un jurat que ha volgut fer mencions especials, no els hi hem deixat perquè no teníem espai ni format, però hi havia coses molt xules. Per tant, no només aplaudiu els que estan aquí, sinó els que no han pogut ser-hi, perquè la veritat és que és una pena que tot no ho puguem mostrar, però recordeu que teniu el Toolbox, i en el Toolbox trobareu moltes d'aquestes experiències que no han guanyat, però sí que han participat. I ara sí, crida el senyor Carlos Grau, que és el director general de la Mobile Capital, que ens ha acompanyat per donar el primer premi. Endavant, un aplaudiment, sisplau. Carles. Molt bé. Bueno, ha arribat un dels moments emocionants de la jornada, no? Sí. El guanyador en la modalitat menció a l'experiència més inclusiva és en Jaume Feliu i Laia Palou. Moltes gràcies. I ara, per donar la següent tant de premis, el senyor John Hoffman, CEO de GSMA, que ens torna a acompanyar. Senyor Hoffman, moltes gràcies, un aplaudiment. That's for you. The micro is yours. So just open it up. You just open it up and read it. Exactly what it says? In Catalan. In Catalan, huh? Sí. M Schools. M Schools, yeah, that's a good start. That's a good start. You know, this is the most torturous time for me. Because I apologize that I am going to butcher your names. I've been studying really, really hard Catalan and not doing well. The winner for third place in Best Digital Classroom Experience is Merci Villa and Rosa Espel. That was pretty good. Not bad? So, uno down, two to go. The winner for second place in Best Digital Classroom Experience category is... Ooh, this is a harder one. This is harder. It's a harder one. David Lamas? No? That was good. Not bad? Yeah. Yeah, that was good. This is the harder part. Ignore the accent. Domenic Ruska. There you go. Last one. Drum roll. The winner for first place in the Best Digital Classroom Experience category is Nuria Farid. Perfect.
Molt bé. Doncs ara em toca avisar i demanar a l'escenari una persona que ens acompanya avui, també molt especial per nosaltres, no n'hem parlat fins ara, però ens han acompanyat perquè no només han volgut estar amb nosaltres aquí esponsoritzant aquest acte, sinó que, a més, han anat més enllà i han volgut estar molt implicats en el que és l'esperit també de l'acte, explicar-ho d'aquesta manera. És la gent de robòtica, és una empresa del sector, a més és una empresa d'aquí, del país, que porta molts anys treballant i fent molta bona feina i pedagogia i, a més, s'ha ofert no només a oferir el premi que ve ara, sinó també a fer un acompanyament dels guanyadors en un projecte pedagògic i fer un seguiment i una ajuda posterior. Per tant, això ens va agradar molt, ens sembla una cosa molt interessant i, per tant, demano al senyor Frank Ferrés que pugi aquí de l'empresa robòtica a donar el següent premi. Gràcies, Frank. Gràcies, Albert. Thank you, M-Schools. Thank you, Mobile. I el guanyador en la categoria d'AMPA és per l'AMPA CEIP de Drassanes, a Barcelona. Molt bé, i estem arribant al final. Falten uns premis que avui ens acompanya i agraeixo molt el fet que estigui aquí amb totes les dificultats i les complexitats dels dies, la climatologia, les diferents situacions que hi ha. El senyor Lluís Baulenas, el secretari general del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Un aplaudiment, sisplau. Gràcies, endavant. Bé, bon dia. El guanyador de la modalitat Escoles innovadores en l'aplicació de les tecnologies digitals és l'Escola Mossèn Albert Vives de la Seu d'Urgell. El guanyador en la modalitat d'Escoles innovadores en l'aplicació de les tecnologies digitals és l'Institut Badalona 7, Badalona. Bé, ara sí, el darrer dels darrers. El guanyador en la modalitat d'Escoles innovadores en l'aplicació de les tecnologies digitals és l'Escola Puig de les Cadiretes, de Llagostera.